Aquest cap de setmana es van dur a terme a Òdena els principals actes de la Fira de Sant Sebastià, copatró del municipi, juntament amb Sant Pere Màrtir. La fira té els seus orígens al segle XVII, quan es celebrava com a festa major d'hivern. Durant els dies de la festa s'instal·laven en el municipi firaires que venien torrons, porcs o joguines i s'organitzaven jocs per a petits i grans. El 1984 es va muntar un mercat d'artesania conegut com a Fira dels Torrons i no va ser fins al 1995 que es va recuperar el nom de Fira de Sant Sebastià. Aquest any la fira ha incorporat una important novetat, l'Ecofira, la primera fira ecològica de la comarca que ha nascut amb la voluntat de donar un tomb a la filosofia de la tradicional Fira de Sant Sebastià, amb la voluntat de sensibilitzar la ciutadania sobre la necessitat de tenir cura del medi ambient, fomentar els productes ecològics i ser un punt de trobada de persones i professionals que treballen per la sostenibilitat. L'Ecofira va plegar diumenge una 50ena d'expositors i centenars de visitants interessats en aquesta matèria. Al llarg del matí, un bon nombre de persones van passejar-se per les diferents parades instal·lades a la plaça Major i als carrers del voltant. La fira va servir per mostrar la feina de diferents empreses que ofereixen productes ecològics. Gran part dels participants van ser del sector de l'alimentació, però també hi van haver expositors de l'àmbit de l'arquitectura, la jardineria o l'automoció. Així es van poder veure parades de mobles, de formatges, de cosmètica, de vi, de sabó, de sistemes de calefacció, de rebosteria, de material de construcció, de fruita o d'espelmes, i també estants d'empreses que es dediquen als treballs forestals, a la distribució sostenible o a l'energia solar, per posar alguns exemples. A banda de les parades, al llarg del matí, la sala de plens va acollir diferents ponències sobre temàtica diversa. Es va parlar de l'edulcorant natural anomenat estèvia, de ramaderia i manteniment dels boscos, de com fer un hort urbà ecològic, d'ecoarquitectura o de com realitzar compostatge, com es pot veure en aquestes imatges. Al vestíbul de l'Ajuntament, al llarg de tot el matí, es va poder veure l'exposició de fotodenúncies realitzada per AENA, l'Associació per l'Estudi de la Natura a l'Anoia. En aquesta exposició es van plasmar alguns dels resultats de l'impacte que produeixen en el medi natural algunes accions insostenibles des del punt de vista ecològic. En paral·lel a les ponències, l'Ajuntament d'Òdena va oferir tallers per infants sobre reciclatge, com el Reciclart, a través del qual es van poder realitzar diferents treballs artístics fets amb material reciclat. Com tota bona fira de Sant Sebastià, no van faltar els tradicionals jocs de cucanya, en 2 pals instal·lats enmig de la plaça, on petits i grans van competir per enfilar-se fins al capdamunt. Tampoc van faltar els passejos a cavall o el joc de bitlles catalanes. A banda de l'Ecofira, un altre dels actes destacats de la Fira de Sant Sebastià va ser la 10a edició de l'Aplec de la Sardana, que es va dur a terme a la plaça del Poliesportiu Mestre Vilavell i que va comptar amb les coples Sant Jordi Ciutat de Barcelona i la Principal de Llobregat. També diumenge es va dur a terme la 20a Cursa Popular d'Òdena, una activitat puntuable aquest any dins el circuit de cross del Consell Esportiu de l'Anoia.